Susana, estrenant la temporada. Sí, Vinga. això és fantàstic. I fa un dia, vamos, fabulós. El país de les cornises. Maragall i Albert Einstein. Ahí. Vinga, ja me sento. Mira, ara segur que sí que s'ho dic. Vinga, sí, aquí. Una o una altra són d'aquells que dius, home, no estic vist, això no puc ensenyar ningú. Ja està. Davant el Jordi. Després l'Agustí. Després el Lluís. I després la Susana. Avall!